estimat fred. No crec que ens entenguem, però es pot intentar establir ponts, dur terme accions per apropar les nostres opinions. No ens podrem recriminar res més que bona voluntat, una abraçada, un adéu, un fins aviat, una encaixada de mans de les que només fas després de dir la veritat. Porto molt de temps seguint tot el que fas, des del $3 bill a l'estil Sox, i he d'admetre que per uns moments, que potser van ser anys, em vas enganyar. I ho dic des del respecte més absolut, que fins i tot va poder arribar al punt de ser com fos per admiració. Vulguis o no, tots hem estat joves amb il·lusions. És el moment de ser sincer, d'obrir-me en canal per dir-te el que no t'ha dit ningú, i fer el que mai hem volgut fer, mirar-te fixament als ulls, treura't la gorra i els collars, agafar-te fort de les dues mans i dir-te apretant els punys. Estimat Fred. Per què no tens amics de veritat? Per què no tens ningú al costat que et faci veure que ara ja és tard, que la vida té els seus plans i les coses passen? L'únic que ens hauria de preocupar és intentar envellir amb certa dignitat. Estimat Fred, t'he d'agrair ser un referent durant tants anys, i que sense voler m'hagis ensenyat tenir clar el que vull i en què és en el que no em vull tornar. Deixa'm parlar amb tu un segon, estimat Fred.